L'Agència de Defensa del Territori l'any passat va vincular per subrogació 60 expedients de demolició a distints municipis de Mallorca, ja que els ajuntaments on pertanyen els propietaris infractors no actuaren davant les il·legalitats urbanístiques denunciades en sòl rústic. Són el 37,5% del total, la mateixa quantitat que en els darrers 4 exercicis plegats. Des del moment en què l'agència fa l'avís de que ha detectat infracció, l'Ajuntament té el termini d'un mes per iniciar, i si dins aquest termini l'Ajuntament no inicia, realment l'agència no torna a fer un segon avís perquè ja ha transcorregut el termini establert i, per tant, després nosaltres ja iniciem l'expedient també d'acord amb l'ordre de prelació de tramitació d'expedients que té aprovat l'agència. Seuva i Buja són els darrers pobles de Mallorca que s'han adherit a l'Agència de Defensa del Territori i ja en són 15. Llubí i Capdepera firmaran el conveni ben aviat, però altres municipis amb zones turístiques com Muro, Alcúdia, Pollença o Santa Margalida no estan disposats a delegar les competències en matèria urbanística. I això que en aquests 4 casos acumulen més d'un centenar d'obres irregulars pendents de resoldre. Des de l'any 2003-2004 se varen començar a tramitar expedients, se varen sancionar, se varen decretar demolicions. Evidentment, fins a dia d'ara no s'ha executat cap demolició i trobam absolutament injust que s'hagin d'executar demolicions a pobles que han aplicat la disciplina urbanística i tant de pobles que no han fet res fins ara en surtin a preu zero. Si, per exemple, nosaltres només hem obert un expedient i ells ens ho diuen, l'obrim i el tramitam i el seguim fins a les darreres conseqüències. El que nosaltres no veiem és que l'Agència de Disciplina Urbanística o el Consell Insular ho dugués millor que nosaltres. L'Agència de Defensa del Territori, per persuadir els propietaris perquè acatin la demolició dictada, l'any passat va imposar 69 sancions coercitives per un valor de 300.000 euros i multes sancionadores per un import d'1,7 milions d'euros.